Doncs el temps corre que vola i qui sap si l'estrès és una de les causes que cada dia molts de nosaltres veiem doncs, el nostre sistema cognitiu i moltes altres parts del cos o de la ment afectades. No? D'això en podem parlar amb una persona que n'és tota una experta i que ens arriba des de Vallès Salut. M'agradaria presentar-los a l'Anna Brugolat, neuropsicòloga. Ho he dit bé, això? Sí, perfecte. Neuropsicòloga. Què és la neuropsicologia? Em sembla com el compendi de dues especialitats importantíssimes. Exacte, la neuropsicologia és com una especialització de la psicologia, però forma part de les neurociències. Llavors, el nostre objectiu és, sobretot, conèixer més a fons les funcions cognitives del cervell, la memòria, l'atenció, etc., saber com funcionen i, sobretot, saber aquestes quan fallen i què és el que hem de fer per poder fer un diagnòstic i una rehabilitació cognitiva posterior, també. Molt bé. Arriben moltes persones que necessitin d'aquesta disciplina mèdica avui en dia? Realment la societat cada vegada necessita més una neuropsicòloga? Jo diria que sí. Nosaltres, o sigui, la neuropsicòloga abarca des d'adults, des d'infants. Des d'infants tens la psicologia infantil que no, som experts sobretot en dany cerebral, paràlisi cerebral, trastorns del neurodesenvolupament, trastorns de l'aprenentatge. Llavors ja, per exemple, jo faig la part adulta, tinc una part d'intervenció que és més doncs, amb dany cerebral adquirit, com pot ser tumors cerebrals, seqüeles dels ictus, esclerosis múltiples, i llavors hi ha tota la part que, malauradament, cada vegada la incidència serà major, que és en el cas de malalties neurodegeneratives o demències, és a dir, diagnosticar quan hi ha problemes de memòria que són més, diguéssim, clínicament rellevants que no pas a l'envelliment propi. Però Déu-n'hi-do, és a dir, que us podem necessitar des d'una edat molt primerenca fins al final de la nostra vida, no? Sí. Que generalment és quan habitualment patíem coses degeneratives i etc. No? Però avui dia el ventall és com molt més ampli, no? Hi ha moltes més afeccions que s'ha pogut comprovar que amb la vostra ajuda poden anar més bé, no? Poden millorar. Sí, nosaltres sobretot som experts en saber, per exemple, en el meu cas, no? Doncs, si tenim una persona que té queixes doncs, cognitives associades a problemes de memòria, per exemple, que considera doncs, que pues sí, li generen malestar i que rendeix pitjor que coetanis, doncs, per exemple, és important doncs, saber si realment aquesta memòria de forma objectiva funciona tal com esperaríem per l'edat d'aquesta persona o no. I a partir d'aquí, juntament amb els professionals, no, ajudar a que hi hagi una millor qualitat de vida. La nostra avaluació és una prova molt, diguéssim, de diagnòstic entre cometes. És com pots demanar una analítica, una ressonància magnètica, la nostra prova és complementària que ajuden els professionals en el diagnòstic. Per tant, feu un treball multidisciplinar, no? Sí. No, la neuropsicòloga no treballa sola, treballa amb tot l'equip, no? De Vallès Salut. Exacte. Per poder donar una atenció, diguem-ne, integral a tot el que realment li està passant, perquè té aspectes físics, té aspectes mentals, no es queda en una sola cosa, no? Exacte, llavors tenim una part d'intervenció que és estimular o rehabilitar les funcions cognitives doncs, que a partir de la nostra visita hem vist que estan doncs, més afectades del que esperaríem. Molt bé. Recentment heu estrenat un servei que a mi ja em va cridar l'atenció i quan vaig al consultori Vallès, en aquest cas, no? Ja em vaig endur un díptic que parlava d'aquest nou servei de rehabilitació i restauració cognitiva. Sí. Això és possible? Sí, és a dir, depèn molt del tipus de patologia. És a dir, quan nosaltres, per exemple, parlem d'un dany cerebral adquirit, com pot ser un tumor o, per exemple, un accident vascular cerebral, un ictus, sí que dependrà d'on hi ha hagut la lesió i quina intensitat han tingut afectades les funcions cognitives, però sí que una estimulació i una rehabilitació d'aquestes funcions per tal de recuperar al màxim l'estat previ o el que es pugui, sí que és eficaç. Sobretot aquí nosaltres al Vallès estem juntament l'equip de neuropsicologia, soc jo i la Laura Espona. La Laura Espona, per exemple, és experta en tot el que és rehabilitació, sobretot de dany cerebral, diagnòstic també de trastorns del neurodesenvolupament en adults, però especialment també en rehabilitació d'aquestes persones doncs, que han tingut un traumatisme, com un accident de cotxe. I llavors, en el meu cas, diguéssim que la meva especialització és més en demències, que aquí ja no fem una rehabilitació cognitiva perquè, malauradament, quan hi ha una demència anem contra rellotge, és a dir, això es va perdent, però sí que fem una estimulació, és a dir, totes aquelles funcions que la persona té encara preservades, intentem, diguéssim, posar-los-hi a tope, no? Intentar que funcionin al màxim el dia a dia per enlentir màxim el procés d'aquesta degeneració. Sí, perquè fent aquest treball, una mica, com diríem vulgarment, posem el fre de mà a que això avanci més ràpid del compte, no? En certa manera.
I també inclús aquí des del Vallès el que també volem promoure molt és la prevenció, és a dir, a vegades no ens posem en mans bueno, anem a estimular quan la cosa ja hem vist que hi ha algun problema, però crec que és important també fer aquesta prevenció que s'ha vist que és molt eficaç, aprendre a envellir, no?, de forma sana, i aquest nou programa que és el Neuronap que hem instaurat aquí al Vallès, jo crec que això ajuda moltíssim. Ah, doncs explica'ns què és això del... Com ho has dit? Neuronap. Neuronap. Sí. Ah, què és això? Aquest és un programa d'estimulació cognitiva que és a nivell estatal, jo crec que és per nosaltres almenys és dels millors i els més eficaços que hi ha. És un programa que permet dissenyar sessions de rehabilitació o d'estimulació cognitiva personalitzats al pacient. Un cop nosaltres hem fet una avaluació cognitiva i sabem com funciona aquest cervell, el que fem és adaptar les sessions doncs, a la persona, sigui la gravetat que té, el temps de reacció que presenta, les aficions, inclús. Hi ha una persona doncs, que és molt aficionada a la història, intentem doncs, que les activitats siguin així, i té l'avantatge de que primer es pot fer des de casa, mitjançant una tauleta, o també hi ha l'opció de venir a fer-la aquí presencial al Vallès. Però el fet de poder-la fer des de casa, amb una estona petita cada dia, que sigui personalitzable i sempre nosaltres donem un feedback amb un informe de com va anant la persona, què és el que ha millorat aquell mes, què és el que hem d'insistir més, això ha fet doncs, que sobretot un col·lectiu especial de pacients, no?, en aquests en què a vegades hi ha un diagnòstic d'una demència de forma precoç, joves, que realment doncs, anar amb un grup d'estimulació cognitiva no et sents còmode, costa molt, poder-ho fer des de casa estem veient que és molt eficaç i els ajuda moltíssim. Perquè estem parlant com si tinguéssim una mena d'aplicació, no? O un programa que, a l'hora de la veritat, està personalitzat perquè el que ens oferirà és especial per a nosaltres, s'ha creat expressament per nosaltres, no? Exacte. Ens permeti treballar per intentar aconseguir el màxim en aquesta recuperació, no?, aquesta rehabilitació i aquesta restauració cognitiva, no? Ho he dit bé, això? Sí, treballa diverses funcions, treballa des de l'orientació en el temps, la memòria, pots treballar l'atenció, el llenguatge, la capacitat de planificar tasques complexes, i té una validesa ecològica, que diem, és a dir, que no són les típiques, entre cometes, mots encreuats o sopa de lletres, sinó que són activitats que es transfereix molt al que tu fas al dia a dia, tenen un sentit. Per exemple, hi ha una que estàs en un supermercat i tu tens una llista de la compra i has de fer la ruta pel supermercat, primer amb la llista memoritzada, sense mirar-la, i després comprovar, no?, que realment has agafat els productes que et demanen. És a dir, intentem que el contingut tingui un sentit per la persona que està realitzant l'aplicació. De passada aconseguim que la persona no deixi de tenir relació amb les noves tecnologies, estar al dia de moltes coses i adquirir uns hàbits que a la llarga l'ajudaran, no? Exacte. I també és una mica encara que siguin 20 minuts, no? Quan nosaltres tenim un cuidador darrere d'una persona que té una demència, per exemple, és una estona, ni que siguin 20 minuts, de veritat és molt per ells, no?, que el cuidador té un moment de dir, també és per mi i jo sé que alhora el meu familiar està fent quelcom que li és molt beneficiós, així com nosaltres, i cada vegada es prescriu més, no?, fer exercici físic, caminar, crec que l'altra part també de fer funcionar el cervell en aquests pacients realment els hi va molt bé. Ara alguna persona que ens estigui escoltant deu pensar, però escolta tu, un cop li ha donat el programa d'exercicis o jocs, el professional què fa? Se'n desentén? No. Déu se'n en guard, Expliquem una mica com funciona això, Quin paper hi juguen, no?, l'equip de neuropsicologia, com s'atén aquesta persona i també una mica com s'ha fet la diagnosi per saber què és el que més li convé en quant a aquests exercicis. Exacte. El procediment habitual seria que la persona normalment acudeix a nosaltres, sí que és veritat que normalment venen derivat o de psicogeriatria, del metge de família o inclús especialment també del neuròleg, però cada vegada hi ha més persones que comencen a saber què és el que fem nosaltres i tenen petites queixes i volen saber si el que els hi passa és important o no. Llavors es fa l'avaluació, és a dir, nosaltres passem una sèrie d'instruments psicomètrics de test que ens diran, avaluarem totes les funcions cognitives del cervell i ens ajudarà a definir una mica el perfil d'aquesta persona, què és el que està fallant i què és el que està conservat. A partir d'aquí nosaltres dissenyem les activitats de forma diària o cada 2 dies, l'estona que creiem que la persona està disponible, demanem aficions, demanem coses que els agradin i dissenyem aquestes activitats que nosaltres de remot cada dia anem veient si les ha fetes o no, i a més tenen comentaris ens poden posar els comentaris de crítica de no posis més aquesta activitat que és avorridíssima o m'ha costat, és a dir, sempre hi ha un feedback. Inclús a vegades si veus que 2 dies no s'ha fet la sessió, contactem per dir estem bé, passa alguna cosa, no funciona l'aplicació,
i després sempre al final d'un mes ens veiem mitja hora presencial i parlem de com ha anat, donem tots els resultats d'aquell mes, què ha millorat, què ha empitjorat, què hem de treballar pròximament i fem un mes nou. És a dir, nosaltres sempre som a darrere acompanyant, inclús doncs, sense mena de compromís, que a vegades també trobem pacients que diuen mira, jo no em veig en cor de fer-ho, o és massa difícil, o m'he cansat, llavors es deixa de fer durant un temps i es torna a fer. És a dir, és super personalitzat i el que vulguem és que al final sigui una estona que el pacient consideri que s'està cuidant ell mateix i que gaudeixi, també fent-ho, perquè són coses que els hi costen. De moment, quin és el grau de satisfacció per part dels pacients i vostre? Vosaltres també us sentiu satisfets? Està realment funcionant bé? Nosaltres ens encanta que un cop fas el diagnòstic o fas la visita, no? Que moltes vegades alguns ja saben, no? Què hi ha darrere i et diuen, bueno, i ara què faig? No? Que és la nostra pregunta. I clar, fins ara, no, bueno, sí, hi ha molts llibres, hi ha molts manuals, hi ha moltes activitats que funcionen molt bé, però nosaltres necessitàvem alguna més, no? Que poguéssim intervenir, que poguéssim seguir els nostres pacients i no veure'ls només cada any, un cop l'any. Llavors, ara per nosaltres és increïble poder donar aquesta eina que el Vallès ens ha ofert poder-la instaurar i dir, bueno, si voleu teniu aquesta possibilitat, que a més no heu de venir fins a Vic, perquè sabem que no, la comarca és gran i a vegades dius, ostres, tot se centralitza a Vic. Es pot fer des de casa, des del sofà, des de l'estona que us vagi millor. Jo estic millor al matí, jo estic millor al vespre, el que us vulgui, i poder donar eines de dir, bueno, anem a acompanyar-vos en tot aquest procés, encara que anem en contrarrellotge, però és igual, intentem enlentir-ho al màxim, intentem millorar la qualitat de vida, juntament amb la resta de professionals, jo crec que és el que hem de fer. Jo sempre dic que no, la gent gran és un sector de la societat que a vegades queda oblidat i jo trobo com... O sigui, és la saviesa, és el coneixement al final i jo crec que el més important és aquesta paraula d'acompanyar. I no oblidem, no perdem de vista que al ser un sistema que està plenament informatitzat, és a dir, ens dona dades, moltes dades, que ens permeten un dels objectius que té Vallès Salut, no? Que és tenir estudis, tenir informes respecte a com evolucionen les coses, no? Les malalties, les afeccions, i això us dona molta informació de cap aquí sí, cap aquí no, oi? Sí, i sobretot jo crec que és donar informació al pacient. És a dir, saber per què estic fent això, quin sentit té al darrere, com estic anant. Inclús veiem doncs, gent que evidentment no milloraràs perquè no es recupera res del que ja hi ha perdut, però estem veient una estabilitat i estem veient que ells estan contents de dir, ostres, que bé, jo m'esforço i aquest cervell no, el tinc actiu i sé que durant una estona estic fent anar aquestes neurones que, per desgràcia, algunes han decidit deixar de funcionar. Sí. Alhora també podeu saber una mica l'estat emocional de la persona, que també intervé moltíssim. A nivell psicològic és molt important això també, i la manera en què treballen tot això i com s'expressen quan us venen a veure, doncs, no sé, trobo que és un compendi molt complet, Nosaltres, clar, som neuropsicòlegs, però psicòlegs està. Llavors, és un moment en què nosaltres, les nostres visites, estem a soles amb el pacient durant quasi bé més d'una hora, bueno, més d'una hora segur, fent totes aquestes proves. Els familiars no són, i allà és el moment on surt tot, preocupacions, no preocupacions per part d'aquesta persona, neguit, tot. I llavors el que fem és que el pacient s'espera fora i durant 10 minuts entra l'acompanyant per demanar una mica què els impacta en el dia a dia, què han vist de diferent, i aquí també surt tot. Perquè a darrere hi ha el cuidador, la família que ve preocupada, sobretot en casos de demència, inclús coses que no vols dir davant o no vols malentendre, el que sigui, i jo crec que al final fem aquest binomi d'anar junts, i nosaltres, si amb la Laura tot va bé, esperem poder més endavant tenir una intervenció directa amb els cuidadors, que això seria el complet, llavors? Seria tot el complet. Perquè és que en el cas de les demències és un binomi, no es pot anar separats mai. Moltes vegades el cuidador d'una persona amb una demència també és una persona gran, que també té el pes de l'edat, té el pes de tot el que implica fer-se gran, i aquest estrès, aquest impacte emocional de que la teva parella hi hagi aquesta pèrdua és molt dur. Llavors hi hem de ser. M'encanta aquesta frase que heu posat a la vostra part, a la web, que diu: el primer pas és el més important. Sí. I és ben cert, això. Sí. Si ens n'adonem que alguna cosa s'està transformant dins nostre, encara que de moment no li sabem posar un nom o no ho sabem definir, posem fil a l'agulla, no? Sí. Jo crec que s'ha d'anar cap a aquesta orientació de la medicina personalitzada i la prevenció, que crec que Vallès ho té molt clar. Som una societat i una cultura que ja anem al metge quan algú ens faci mal. No. I jo crec que cada vegada estem adquirint coneixement més rellevant, la gent és més conscient de que ens hem de cuidar fins on ens deixin, perquè el dia a dia és difícil, el temps que tenim, però tot el que es pugui fer abans és superimportant. Per això aquest programa de Neuronap no només animem a persones que tinguin ja algun dany cerebral,
sinó que gent que vulgui estimular, prevenir o bueno, fer alguna cosa com anar al gimnàs a més, o anar a caminar, els pugui ajudar. Segur que sí. Ens han quedat molts detalls, per saber. Esperem que la Irene, que la tenim per aquí al costat, un altre dia faci possible que torneu a venir des d'aquest servei i ens pugueu donar encara molts més detalls, perquè completament personalitzat, superútil, molt ben pensat, perquè la societat moderna tenia necessitat d'un servei d'aquestes característiques i, com sempre, n'heu sabut donar resposta. Enhorabona, felicitats. Moltes gràcies per voler-nos-hi. Doncs gràcies i espero que pugueu ajudar a moltíssimes persones amb el Neuronap i amb el servei de neuropsicologia. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, de veritat, moltes gràcies.